En Jordi Bosch, si no recordo malament, l'any 2009 també era un dels proposats, des de llavors els lectors o els col·laboradors el tenien una mica més oblidat. Segurament aquest any, que era un dels protagonistes dels Farèstecs, que és l'obra que va guanyar més premis Butaca la setmana passada, li ha valgut tornar a comptar i tornar a aspirar a ser mataroní de l'any. Antoni Cabré, seguim en l'àmbit teatral. Aquest any hem vist com la seva obra Navegants i la productora mataronina Facter la duia als escenaris, i també com ha adaptat Olor de Colònia, que va ser un èxit televisiu. En Xavier Dolor també va ser candidat a la primera edició, des de llavors també el teníem una mica oblidat, però enguany ha lligat a grans inversions per les seves tecnologies netes d'estalvi de l'aigua i en pro de la sostenibilitat, potències emergents com a la Xina, i li ha valgut, a través del seu hidromaig i d'altres invents, tornar a aspirar a ser mataroní de l'any 2013. Al igual que els The Free Fall Band, potser una novetat, fins ara no havíem tingut mai un grup musical com a possible candidat a mataroní de l'any. En Diego Herrera, tots el coneixem, és el portaveu i l'home que encapçalava les mobilitzacions d'estafa banca en contra dels estafadors de les entitats bancàries i en defensa de la molta gent de Mataró afectada per l'estafa de les preferents, i passar la criba i està entre els 15. En Josep Nonell, enguany el Joventut amb el Mataró fa 50 anys, com a club aquí a la ciutat, i suposo que com a premi ha tingut aquesta proposta i com a premi ha passat a la criba. També dels 50 anys del Joventut amb el Mataró, potser més de 40 ha estat el president. Un altre que repeteix respecte a edicions anteriors és en Peret, en Pere Puigcalaf, va néixer aquí davant, al carrer de la Palma, i va ser un dels grans protagonistes del concert de la Llibertat. En Pep Plaza, també ho havia estat anteriorment, tots el coneixem de veure'l per Polònia i per Cracòvia. Els mataronins, a més, tenim la sort d'haver-lo vist també fent de Jonàs als Pastorets antigament, o de trobar-nos-el pel carrer, perquè per alguna cosa és un mataroní, nosaltres dos, amb la qual cosa també es mereix ser ell. Potser és la mataronina mediàtica que ens quedava, que encara no havia estat mai candidat a mataroní de l'any, però aquest any ho ha estat. Jo crec que no cal presentar a l'àvia Remei, una divulgadora de les tradicions culinàries de casa nostra i una comunicadora al cap i a la fi, perquè si apareix en els mitjans és perquè s'ho ha currat. En Sergi Rodríguez, un segon representant d'aquest Joventut amb el Mataró que està d'aniversari de 50 anys, em sembla que va ser la passada primavera que es va retirar, el que en el club sempre se l'ha conegut com el Niño. Es va retirar després de tota una carrera dedicada al Joventut amb el Mataró. Segurament, si diem que és el millor jugador d'handbol que hi ha hagut a Mataró, ens discutiríem, perquè hi ha gent que ha arribat a través d'altres clubs a categories superiors, però segurament és el millor jugador que ha tingut mai el Joventut amb el Mataró, que hagi fet tota la seva carrera en el propi Joventut amb el Mataró. Es va retirar, va rebre l'homenatge i ara aspirarà a ser mataroní de l'any des de l'àmbit de l'esport. En Rafaelito Salazar, un segon rumbero entre aquests 15, en aquest cas, si en Peret és el rei de la rumba i està per sobre del bé i del mal, crec que precisament en Rafaelito Salazar la seva gran virtut ha estat picar pedra des de baix cap amunt i haver aconseguit, en base a la seva rumba all-star, reivindicar la gran persona tossuda darrere aquesta dèria ha estat en Rafaelito Salazar. L'Albert Triola, la setmana passada, dilluns passat, em sembla, dilluns de la setmana passada, va guanyar el Premi Butaca com a millor actor de l'any a Catalunya, millor intèrpret protagonista, per la seva obra d'Smiley. També el podem veure a la Riera fent un personatge tot curiós, d'ex-capellà que està descobrint el sexe. En tot cas, és una carrera, la seva d'actor, totalment ascendent. Ha tingut el reconeixement del gran públic a través del Premi Butaca, que també és per votació popular, a veure si ara tindrà el reconeixement del públic local. Per últim, l'Albert Vidal. L'Albert és el gerent de la Fundació Maresme, una Fundació Maresme que després de passar temps de dificultats econòmiques que fins i tot van fer especular amb la seva possible dissolució o desaparició, a través del projecte Santi, de les Dissantes, una de les imatges de l'any, les Dissantes, amb tota aquella gent ballant al Nou Parc Central, o a través dels